Aquest dissabte arranca una nova edició del cicle de teatre Escenes Locals amb l'adaptació que la companyia Nieles ha fet d'Una mujer sin importancia d'Oscar Wilde al Casal de Sant Pere. Entre el 30 de març i el 29 de juny es podran veure per tots els districtes de la ciutat 12 muntatges a càrrec d'entitats o companyies teatrals no professionals. Una de les novetats d'aquesta 13a edició és la incorporació del Casal Cívic del Pla de Bonaire, el nou Institut de les Aimerigues i el Casal Cívic de Camparellada com a nous escenaris. Totes les companyies repeteixen participació menys la de Teatre Mu, que s'estrena, tot i que la directora repeteix. En aquesta edició també torna, després d'un any de descans, la companyia d'Acció Teatre amb la comèdia Passi Passi. No professional també és una bona denominació, no? Perquè, en definitiva, el procés, el treball, el producte i la percepció per l'espectador és similar en molts casos. I així ho demostra, doncs, aquesta vitalitat que tenen les companyies de la nostra ciutat, que podem observar com els darrers anys tenen un reconeixement fora de la ciutat. Entre els muntatges es pot destacar l'obra Dones i silenci sobre la violència domèstica, que es podrà veure el 19 de maig al Centre Cívic Maria Aurèlia Capmany, o la tragicomèdia de creació pròpia sobre la immigració, Mudú Mudú, un muntatge de la companyia Stereo Rooms Teatre. Són petites històries o petits monòlegs que tracten de violència de gènere i que, com sempre, són de creació pròpia. És una obra que es tracta o explica la vida d'un jove senegalès immigrant que passarà per una sèrie de coses per poder arribar aquí i fer real els seus somnis. Escenes Locals és un cicle de teatre plenament consolidat que dona sortida a la creació escènica de les companyies amateurs o no professionals de la ciutat. El cicle teatral ha aconseguit un públic fidel que omple les sessions en un 90% de la capacitat. L'any passat, unes 1.500 persones van assistir a alguna de les obres representades.